Aquest soroll serà el de quan n'hi hagi jaleo, el que talla les veus per a que n'hi hagi ordre. Simplement per avisar-los. Bona nit a totes i a tots. Amb el sistema nou de megafonia, que esperem que siga funcional, de prova. Anem a començar amb l'ordre del dia d'avui. En primer lloc, aprovació de l'acte anterior. Alguna qüestió? Sí. Trobem a faltar en l'acte anterior algunes frases que m'agradaria avui que consten en l'acte que es van dir per part del senyor alcalde i per nosaltres són de prou importància. La pàgina 36, perdó, la pàgina 34, en la intervenció del senyor alcalde antes que la meva. Después de señora Penedès. Y luego recordar a señora Penedès. Sí. Señora Penedès, tenga la memoria selectiva que tal vez debería recordar. Pero bueno, això tampoc té massa importància. Se n'anem a la penúltima, piensen. Lo de Iván a de tirar-li flors i tot que va dir l'alcalde és igual, però sí que vull que conste el que va continuar dient, perquè això després és el que em dona a mi peu per contestar-li. Diu, però tinga un poc de decència i cortesia i pensen en les barbaritats. Que ja ho ficaré de barbaritats, saps? Bueno, porque lo dices correcto. Por lo que pienso un poco en las cualidades que hemos tocado. Después de piensen, tengan un poco de decencia y cortesía, y es cuando piensen. Les va a deixar esa frase. Por lo que tengan un poco de decencia y cortesía y piensen un poco en lo que eso es añadir. Sí, añadir això. Yo le recuerdo, señor Portavoz. Si no, es que después yo conteste, permitidme, yo conteste fent al·lusió i que contestem algo, entonces crec que... Pero así sí que parla de la decencia. Efectivament. Pero en relació se afegirà, però que estem en un torn de paraules, com sempre. Sí, després, darrere, en la pàgina 35, en el quart párrafo de... Sí. Sí, ahí va dir el senyor alcalde que demà tornaria a reunir-se en ell, en el secretari autonòmic. No, que tornaria a reunir, no. Que tornaria a veure'l. O que tornaries a veure-lo en un altre àmbit. I això no consta, però m'agradaria que constara. Que demà tornaré a reunir-me en ell en un altre àmbit, no en la conselleria. Desde el Ayuntamiento, las negociaciones que se han llevado, no solo ahí, sino en anteriores reuniones que se han hecho con el secretario autonómico. Sí, que demà tornaré a reunir-me amb ell en un altre àmbit, no en la conselleria. Això ho va dir i ja dic. És que al final, el secretari... Perdone, senyora Penedès, a veure... Però si tinc la paraula, si me la lleva, doncs me la lleva. Pues la lleva, no passa res. Després continua. Li lleve la paraula simplement per fer que des de la secretaria se deu de replegar la síntesi, el resum del que s'ha pres, que així mai en la vida la secretaria, sigui la persona en la que hagi assegut, la que hagi ocupat la secretaria, ha agarrat tant al detall i al mil·límetre i al cèntim tant les expressions que s'han pogut expressar així. Per tant, al final, el que es tracta és de que sintetitze les expressions que s'hagin fet. Així que com no té més importància, ho passem a votació conforme està i ja està. No ha acabat, senyor alcalde. Si dona la paraula, continuem. Bé, té la paraula la senyora Penedès una altra vegada. Sí, la pàgina 37. I s'hauria de ficar una xifra, després de 416 edificis va dir que després van ser 399. Jo crec que són xifres que deuen costar, perquè és un acte. Si vol repassar vostè l'acte. I una altra cosa que va dir, la pregunta, quan jo li vaig fer la pregunta de la casa, així baix, l'alcalde em va demanar que ho fera per escrit en registre d'entrada. I no tinc més qüestions.
Si està en l'acta... No passa res, com la xifra exactament és la de 399, vull dir, jo ja li vaig dir en un plenari que a voltes en el diàleg, en la conversa, en la discussió política se pot haver certa confusió. Li vaig citar un exemple sobre la mateixa acta sobre l'acta de la sessió plenària anterior en la que jo havia fet referència a una xifra i m'havia equivocat al respecte. Però com això sí que la tinc clara, no tinc ningú problema. S'ha ficat en altres qüestions que 400 que no estan registrats. Que en un principi 416 i després van ser 399. Com això la tinc claríssima. S'accepten totes les... tot el que demana el Partit Popular? S'acceptarà, no anem a patir per aquestes coses, senyora Penades. S'acceptarà. Molt bé, perquè s'ha acceptat. La de tengo un poco de decencia y cortesía, 416 y después 399. I la pregunta, quan he fet la pregunta, que dius que us passa... en quina pàgina? Així, darrere. Sí, no? Darrere, l'última. Quan em dius la pregunta que no m'ha passat Ah, sí, no sé ningú autor. Només preguntar si la casa de son pare. No sé, perquè són... Pàgina 37. Sí. Jo no m'he llegit l'acta que ha fet el senyor secretari, si en l'acta queda clar que la senyora Penades va dir que no tenia sentit el ridícul, no tinc ningú inconvenient a acceptar totes les coses que va dir. Que me digas, perdón, Sí. Després, no, apuntem aquestes 4 coses que ha dit i ja està. Quan li pregunto al senyor alcalde si coneix aquesta casa, si és de son pare, i em contesta. No, vostè no m'ha preguntat si era de mon pare, m'ha dit si era d'algun familiar meu. No, està ahí. Quan vostè ja ho sabia. Perdona, consta en acta, ¿eh? Sí, de su padre. Perfecte. I l'alcalde em diu, si vostè té qualsevol pregunta, ho fa per registre d'entrada. Jo no vaig a inventar-me res, com comprendrà, però si és en l'acta i té que constar, doncs és el que... Li torne a repetir a la senyora Penades. Gràcies, senyor alcalde. Li torne a repetir a la senyora Penades que l'obligació de la secretaria és fer una síntesi del que se parla als plenaris i que probablement ningú ajuntament s'arreplegui tant a la coma i al punt el que es parla en qualsevol sessió plenària. Bé, passem a votació, replegant aquestes 4 qüestions. Passem a votació l'aprovació de l'acte anterior. Vaig a favor. Punt següent, el segon punt és resolucions d'alcaldia de la paraula del senyor secretari. Gràcies. Resolució d'alcaldia de la 109 a la 139. Resolució 109 sobre el plantejament, recurs i apel·lació contra sentència 221/16 de 15 de setembre de 2016, dictat pel Juzgat de Contenciós Administratiu número 7 de València. Resolució número 120 de generació de crèdits per import de 402.809,89. Resolució número 121, relació d'aspirants admesos i excloïts en el procés de creació d'una borsa de treball per a cobrir les necessitats de professorat dins de l'Escola Permanent d'Adults. Resolució número 122, reconeixement i pagament de factures per import de 6.798,57. Resolució número 123, reconeixement i pagament d'ajudes socials per import de 230,67 euros. Resolució número 124, reconeixement i pagament de factures per 7.960,66. Resolució número 125, aprovació d'actuacions administratives automàtiques de l'Ajuntament de la Font de la Figuera. Resolució número 126, convocatòria de Junta de Govern de data 10 d'octubre de 2016 a les 10:30 hores. Resolució número 127, notificació de la Junta de Govern. Resolució número 128, convocatòria de la Junta de Govern de data 24 d'octubre a les 10:30. Resolució número 129, aprovació de la borsa de treball com a professor de la formació permanent d'adults. Resolució número 130, aprovació de pagaments, ajuda a xarxa llibres, fase segon, per al curs acadèmic 2015-2016. Resolució número 131, aprovació d'evolució de l'impost per baixa definitiva del vehicle. Resolució número 132, per import de 300 euros, aprovació de pagament per import de 300 euros, xerrada, difusió de l'Estatut d'Autonomia. Resolució número 133, reconeixement i pagament de retribucions extraordinàries per import de 2.304,15.
Resolució número 134. Acord d'adjudicació de la subvenció per a promoció i impuls de fires i altres productes turístics. Resolució número 135. Aprovació de nòmines per import de 37.375,78. Resolució d'alcaldia número 136. Aprovació de pagaments per import de 6.800,03. Resolució número 137. Sobre personació en el recurs contenciós administratiu número 1/398/2007 contra la resolució de la Conselleria de Vivenda declarant l'interès comunitari i l'ampliació de l'estació de servici a sol·licitud de Sancho Sullán SL en el terme municipal de la Font de la Figuera i sol·licitud de defensa en juí a la Santíssima Diputació de València i de ratificació de poders atorgats. Resolució número 138 que modifica la 133 per import de 1.372,50. I resolució número 139, aprovació de nòmines d'octubre de 2016 per import de 36.674,56. Gràcies, senyor secretari. Passem al punt número 3, conveni entre l'Ajuntament de la Font de la Figuera i el Consorci de Residus del Pla Zonal 10, 11 i 12, que avui s'anomena B5, àrea de gestió 2 per a l'explotació de l'ecoparc existent al terme municipal de la Font de la Figuera. I és el dictamen, el senyor secretari. Gràcies. Dictamen de la Comissió Especial Informativa. Per el senyor alcalde s'indica que es tracta de donar curs a la petició formulada per el Consorci de Residus mitjançant la que manifesta que entre les competències que el Pla Zonal de Residus li atribueix al Consorci està la de l'explotació dels ecoparcs, incloent l'ulterior gestió de residus fins a la seva eliminació. L'objectiu del COR és posar en funcionament tant l'ambiciós objectiu de gestió d'ecoparcs fixes d'ús intermunicipal i consorcial, així com la implantació i gestió d'una red d'ecoparcs mòbils que complementen l'oferta dels ecoparcs fixes en tots els municipis, especialment en aquells de menor població. Per tot això, i resultant de vital importància la incorporació a la gestió consorciada d'aquells ecoparcs com el de la Font de la Figuera, que estan dins de les previsions dels instruments de planificació del Consorci i que tenen especial rellevància per les seues característiques i el nom d'usuaris al que presta servici, es sol·licita per part del Consorci que l'Ajuntament manifeste la seva disposició de cedir l'explotació de l'ecoparc actualment municipal, formalitzant amb el Consorci el corresponent conveni de col·laboració. Per part del Grup Popular es proposa deixar damunt de la taula i que s'estudi més en profunditat. Aquesta comissió entenem que és beneficiós per a l'Ajuntament formalitzar amb el Consorci el corresponent conveni de col·laboració. En aquest municipi acorda proposar al ple de la Corporació la seva aprovació. Bé, conforme diu el dictamen, el que se'ns ha plantejat als ajuntaments, alguns ajuntaments des del Consorci, és, com marca la normativa autonòmica, la gestió dels residus està consorciada i això suposa que la gestió dels ecoparcs ha de ser també igualment consorciada. A dia d'avui, el Consorci, que compromet a 5 comarques, la Safor, la Vall d'Albaida, la Costera, la Canal de Navarrés i la Vall d'Allora, compta només amb 2 dels ecoparcs dels 93 municipis, crec que són. Per tant, el que ha sol·licitat el Consorci és, com la normativa autonòmica li diu, que té que anar assumint els consorcis, i així ho diu també la normativa estatal, se fa aquesta sol·licitud en un principi 20 municipis i en aquest cas està també el de la Font de la Figuera. Per tant, com el que considerem és que aquesta gestió de la xarxa d'ecoparcs, i a més tinguem l'exemple que l'any passat, quan vam començar la legislatura, es vam trobar que la gestió de l'ecoparc es duia de forma municipal i es vam trobar que les factures que puguen arribar de tot el fem que se tiren en l'ecoparc fins al 31 de desembre les pagarà l'Ajuntament. Això suposa que en aquest cas, en juliol de l'any passat es vam trobar que n'hi havia gent d'altres municipis que entrava i que descarregava i que al final acabaven pagant nosaltres i se fem. Per tant, va ser quan van començar a ficar mesures de control al respecte i si la normativa autonòmica diu que aquesta gestió té que ser consorciada i que per tant és el Consorci qui ha de gestionar els ecoparcs,
doncs evidentment tindrem que fer la sessió del mateix. Això és el que s'ha plantejat. Alguna qüestió? Si em dona la paraula. Té la paraula, senyora Penades. Per part del Partit Popular hem dit este matí que es quedarà sobre la taula perquè no ho veiem gens clar, no sabem el que va repercutir en la butxaca dels veïns. Hem preguntat, el senyor alcalde que ha dit que 8,25, però així no s'ha presentat ningú estudi econòmic i nosaltres, quan ara cegues, la veritat és que no anem a apoyar-vos en aquesta ordenança. És més, l'alcalde ha dit que baixaria el rebut 10 euros perquè es compensara la pujada que farà el cor, en aquest cas, en la baixada d'impostos. Si són 10 euros que diu l'alcalde, jo li dic que na baixe 20. Que ho notarem millor en la nostra butxaca. I hi ha un dicho que diu que quien ríe el último ríe mejor. I jo li prego al senyor alcalde que quidre l'atenció al públic, igual que la quidra... Senyora Penades, continúe, que no le han interrumpit. Entonces... La vida és molt llarga, Sí, perquè conste en acta, per favor. Entonces, el Partit Popular considera això, que en vez de baixar-ne 10, que na baixe 15 i s'ajustarà millor a la butxaca de tots els veïns. Jo no sé si... Bé, la falta de credibilitat de la senyora Penades està, com sempre, en com més clar estem, conforme ens té acostumats. Estem parlant de la sessió del Consorci i quan arriba el punt de les ordenances ja parlarem del que corresponga al respecte, de lo que corresponga baixar. Vostè hauria de saber que el que marca la llei, i en aquest cas és el senyor Montoro, una vegada més, el que ens marca que tenim que definir exactament quins són els gastos que suposa cada servei i que aquests serveis se tenen que repercutir a la ciutadania. Per tant, no sé, si primer en un mateix plenari diu 20 i després diu 15, doncs d'ací un rato potser està dient 10, que és el que plantegem nosaltres i que per supost estarà per baix del que descompta, del que cobrarà el Consorci de Residus. Per tant, com no hi ha més qüestions al respecte, el que plantegem és que la gestió, conforme marca la normativa autonòmica, la passe a gestionar el Consorci. Sí? Podem donar la paraula, sí. Sí, clar, senyor. Nosaltres, per això em dic que es quedava en una taula perquè veiem moltes coses que no estan clares. Entre elles, una de les coses que jo no veia clara era la del tema de l'horari, perquè ara mateix en este conveni que se firma tampoc en horari no sabem si estarà un dia, si dos o igual ninguno, perquè igual decideixen que en la font no té que estar en un dia obert l'Ecoparc. Entonces, està clar que té que haver una estabilitat pressupostària, però el que sí que no veig és que se deslligue això en el que evitarà després, que després també ho parlarem quan toqui l'ordenança, però tampoc se pot deslligar perquè al final esto que estem parlant del projecte de gestió de l'Ecoparc és el que marcarà el que després se farà en l'ordenança. Entonces tampoc n'hi ha per què dir que està mal lligat una cosa amb l'altra, perquè no està mal lligat. Al final això dona que l'ordenança acabi sent d'una altra forma. I sí que és de veres que, clar, que això, si s'aprova això, després el que és tot el de l'Ecoparc ho cobrarà el cor i no l'Ajuntament, i això repercutirà en el recurs de l'Ajuntament que se no hi vagi perquè el cor cobrarà una altra quantitat. Però que per mi està totalment més clar això en l'ordenança i no passa res perquè és més que una cosa o una altra. Però sí que n'hi ha massa coses blanques i falten més números, més xifres i més informació per decidir si això se fa o no se fa o si se fica pedres en el camí i des de la foc podem ficar una pedra en el camí perquè tots els ecoparcs es gestioni el Consorci de Residus perquè potser no és el més correcte. Això és el que opina el Partit Popular. Moltes gràcies, senyor Cabanes. Jo li agraeix, com sempre, la seva forma de dirigir-se, una forma raonada, perquè és d'agrair també el que les coses es plantegen. Jo li demano disculpes si la meva argumentació no ha quedat clara. El que volia dir quan parlava del deslligar el tema del pagament és perquè després s'explicaria en l'ordenança per què se baixa aquesta quantitat. Simplement per això.
N'hi ha diverses qüestions al respecte. El Consorci de Residus és qui gestiona, qui ha de gestionar, que encara no ho fa perquè no té ni infraestructures ni res de res. El Consorci de Residus ha de gestionar el FEM de les 5 comarques. I això ho marca la normativa autonòmica, i això ho marca el PIR de 2011, que qui governava la Generalitat era el Partit Popular. I simplement el que se fa és complir la llei. Després, respecte al tema de l'apertura o no de l'ecoparc, evidentment depèn de les necessitats. Una de les qüestions que a mi abans se m'ha oblidat d'explicar i que ara dona peu al que vostè ha dit, el Consorci, una de les qüestions que vol aplicar de cara a 2017 és una gestió adequada dels ecoparcs i que això fomente el reciclatge per part del veïnat, perquè el que suposa és que d'alguna manera el FEM, el tractament de tot el FEM el té que gestionar el Consorci. I això suposa que, a banda dels ecoparcs fixes, de la xarxa d'ecoparcs fixes que se tinga per part del Consorci, dels municipis, hi haurà una xarxa d'ecoparcs mòbils, que nosaltres en el poble ja hem sol·licitat, crec que han sigut 2 vegades, per a que poguera vindre, que l'hem instal·lat en la plaça, per a que fos més fàcil accedir a ell. I això, aquesta xarxa d'ecoparcs mòbils que està previst que vinga a estar cap a l'estiu, no sabem encara si donarà temps a que se fabriquen i a que estiguen, i a que s'adjudiquen i tot el procediment que corresponga abans de l'estiu o després, però sabem que el termini serà aproximadament això. El que afavorirà serà que la gent, quan li arribi la taxa que coneix la gent com el reciclatge, que és el tractament, la separació i la revalorització i després l'eliminació de residus, que pugui fer-ho directament que pugui fer-ho en un lloc més pròxim i no tingui que desplaçar-se tan lluny. I això suposa que un municipi en la població que té la font li corresponen 4 hores a la setmana i procurarem mirar a veure com se gestiona aquest temps de la millor forma possible. Com se farà això? A cada unitat fiscal, a cada vivenda o a cada vivenda, cada unitat fiscal, arribarà, quan se gire el rebut en juliol de 2017, arribarà una targeta de reciclatge i aquesta targeta el que farà serà, ja haurem pagat cada un la seva unitat fiscal i en aquesta targeta anirem a l'ecoparc, passarem la targeta i el pesatge de tot el que anem aportant serà el que se recicle. I això, la targeta memoritzarà això i això és el que se descomptarà de la taxa i quan en 2018 ens arribi la taxa, ens apareixerà aquesta taxa més el descompte de tot el que s'hagi de reciclar i el total serà el que haurem reciclat. Si són 10 euros, si són 15 o si no són 20. Això és una de les qüestions que se fan. Què és l'altra qüestió important? L'altra qüestió important i que moltes vegades jo crec que sí que és de veres que per part de totes les institucions tenim que afavorir és el que la gent sigui més conscient de la importància de la separació, perquè sí que és de veres que el vidre no ens aporta res en positiu, sí que és de veres que el cartó i els envasos lleugers, estava pensant en el nom de l'això, disculpeu. El cartó i els envasos lleugers sí que se gestionen a través de la mancomunitat i n'hi ha un xicotet retorn als ajuntaments, però el més important de tot és que del que es tracta és de que aquests tonellatges que van al cartó del plàstic o al cartó dels envasos lleugers o del cartó i paper i demés, o per exemple, conforme va passar l'any passat, si en 6 mesos, quan van picar el contenidor de Càritas de roba, es van picar 5.800 quilos, si no recordo mal, de roba, i aquests 5.800 quilos que no s'han tirat en el contenidor verd de RSU, de residu sòlid urbà, són 5.800 quilos que no hem pagat. Què suposa això? Que si nosaltres en 2014 vam fer 900 i poquetes tones, és que estava buscant el document però no el trobo ara mateixa, 904 tones si no recordo mal, i en 2015 se'n van fer 1.107, crec recordar, una cosa així, això suposa que la comptabilitat seran, aquestes 200 i pico tones més seran les que n'hi haurà que pagar. És a dir,
on està la importància de reciclatge? No només en el que fem de forma individual com a veïns, que se'ns repercutirà en aquesta targeta, sinó també en el conjunt del municipi, perquè evidentment el total de tones de tonellatge que se passa per municipi serà el que se li carregarà al municipi i se dividirà per les unitats fiscals. Dit això, al final, per tancar un poc la qüestió, és que el que ens interessa, evidentment, és que si aquesta gestió té que estar controlada pel Consorci, que en el cas dels ecoparcs, la xarxa d'ecoparcs serà tant dels mòbils com dels fixes. I si nosaltres el que podem fer és, de moment, descarregar la població d'un cost que no és única i exclusivament municipal i que no serà única i exclusivament municipal, evidentment, quan abans ho fem, millor. Passem a votació, este punt. Vots a favor? Vots en contra? Del següent punt, aprovació de cessió d'ús d'ecoparcs de la Font de la Figuera i Consorci de Residus del Pla Zonal 10, 11 i 12, avui anomenat B5, de l'àrea de gestió 2, té a veure en el que acabem d'aprovar i té la paraula el senyor secretari en el dictamen. Dictamen de la Comissió Especial Informativa, efectivament, com dia el senyor alcalde, vist el conveni entre el Consorci i l'Ajuntament, i concretament la clàusula tercera respecte a les obligacions de l'Ajuntament per a formalitzar la cessió d'ús de l'ecoparc existent per a la seva explotació, i aquesta comissió entenem que és beneficiós per a l'Ajuntament l'adscripció de l'ecoparc ubicada al terme municipal de l'Ajuntament en favor del Consorci per a l'explotació del mencionat ecoparc, acorda proposar al ple la seva aprovació. Alguna qüestió? Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Següent punt, modificació, creació i derogació d'ordenances municipals, que es modificaran la d'aigua, claveguerams, instal·lacions esportives, escoles infantils, recollida de fem, i es crea la de cessió d'instal·lacions municipals i es derogarà la de prestació de transport. Passem en primer lloc a la d'aigua, senyor secretari. El dictamen és conjunt i després ja se passa en consum. El dictamen és conjunt. De la Comissió Especial de Comptes, vist la necessitat de modificació, creació i o derogació de les següents ordenances, com ha comentat el senyor alcalde, l'ordenança fiscal de la taxa per a la prestació del servei públic local de distribució i abastiment d'aigua potable, ordenança fiscal de la taxa per a la prestació del servici de clavegueram, ordenança fiscal de la taxa per a la prestació de servicis d'instal·lacions esportives, ordenança fiscal de la taxa per a la recollida de fem, ordenança fiscal de la taxa per a la prestació de servicis en les escoles infantils, ordenança reguladora per a la utilització temporal o esporàdica d'edificis i locals municipals i la que es pretén derogar, l'ordenança de la prestació de transport per a la seva derogació. Aquesta comissió entenem que és beneficiós, acorda proposar al ple de la corporació la seva aprovació, modificació i o derogació. Comencem en la primera, que és l'ordenança fiscal de la taxa per la prestació del servei públic local de distribució i abastiment d'aigua potable. En esta, allò més important, les dues qüestions que podríem ressaltar més importants són que el que se proposa és, per un costat, que a partir de 2017 la renovació dels comptadors vagi formalitzant-se, és a dir, que l'Ajuntament es comprometa a fer aquesta modificació en els pròxims 4 anys per a modernitzar tot el sistema de control d'aigua potable i, evidentment, en lloc de que cada vegada que una unitat fiscal, que una vivenda o que un local tinga que modificar aquest comptador, l'hagi de pagar íntegrament, el que se farà serà, a partir de 2017, torna a repetir, se farà un pagament per la quota d'1 € en la que això farà sufragar tot aquest canvi i que si la duració que se té estipulat, que se té valorat per serveis tècnics és que la duració d'un comptador sigui aproximadament de 10 anys, que tinguem en compte que, evidentment, quan s'hagin renovat aquests comptadors, d'ací 10 anys n'hi haurà que tornar a modificar-los perquè s'adeqüin. En això el que fem és, per un costat, simplificar la gestió
de la lectura, perquè se faran via wifi, i el que suposa això, evidentment, és una reducció de la despesa pel funcionariat, pel personal de l'Ajuntament que té que estar fent aquestes lectures, en la reducció del temps i, per tant, també en la reducció del cost de la prestació del servei. I després, per l'altra banda, el que es planteja és la quota de consum, el que modifica és que, d'alguna manera, considerem que hi ha que premiar a les unitats fiscals, a les vivendes en aquest cas, probablement que menys consum facin, i el preu estipulat actualment eren a 38 cèntims per tram, la tarifa del tram era a 38 cèntims, ara el que fem és crear diversos trams, de d'aquesta forma el que aconseguim és que totes les unitats fiscals que tinguin un consum menor a 15 metres cúbics, que tenim un compte aproximat que són 1.061 vivendes o 1.061 unitats fiscals, doncs pagarien 0,37. Després, entre 15 i 30 metres cúbics, que serien 314 les que tenim, pagarien a 0,40, entre 30 i 50 metres cúbics, que són 194, pagarien 0,44, entre 50 i 100, que actualment tenim la mitjana és de 67, pagarien a 0,50, i major de 100 pagarien, que actualment són 15, pagarien 0,58. El que plantegem d'esta forma, evidentment, és que d'alguna manera a través del rebut també se consciencie al respecte de la necessitat de que qui menys aigua consumisca també isca beneficiat, que en aquest cas serien 1.061 unitats fiscals. Alguna qüestió a tractar? La qüestió, si em dones la paraula, la qüestió del Partit Popular és que esta ordenança s'ha vist en una altra comissió, té més dies i el Partit Popular ha pogut indagar un poc en esta, entonces anem a apoyar-la. Moltes gràcies, senyora Penades. Passem a votació l'ordenança fiscal de la taxa per la prestació de servei públic local de distribució i abastiment d'aigua potable. Vots a favor? Passem a la següent, ordenança fiscal de la taxa per prestació del servei del clavegueram. Així, simplement, el que es modifica en la mateixa línia que l'anterior, el rebut planteja no només l'abastiment d'aigua, sinó la gestió de les aigües que es verteixen al clavegueram, i per tant el que es modifica, un segonet, que no ho trobo. Així està, sí. La quota tributària corresponent a la cessió de la llicència o autorització de les connexions a la xarxa de clavegueram seran per vivenda es manté en 90 euros, es modifica els locals comercials i industrials dins del casc urbà en un mínim d'1 euro per metre quadrat, com a mínim 100 euros, i després això és la que separem de la que estaven abans, que eren locals comercials o industrials en el polígon urbanitzat per als propietaris, que serien 175 euros. Això és l'única modificació. Alguna qüestió? Sí. Esta és la que es puja a les empreses, no?, del polígon? No, esta és la que se separa les empreses dels locals comercials que abans tots pagaven el cost de polígon, se separa i el que fiquem és una fase intermitja que és la de local comercial industrial en el casc urbà, que baixa en aquest cas un prototip, en lloc de pagar-ne 175 ne pagaria 100 dins del casc urbà. Sí, doncs entonces la votem a favor. Vaig a favor. La següent és l'ordenança fiscal de la taxa per a la prestació de serveis d'instal·lacions esportives. Té la paraula el senyor regidor d'Esports i portaveu de l'equip de govern. Sí, bona nit. En esta ordenança el que s'ha volgut és actualitzar l'anterior que n'hi havia
en qüestió de pagaments i després d'afavorir en altres grups que antes no es tenien contemplat. Una de les tantes que n'hi haurà una tarifa general, com estava fins ara, i després també n'hi haurà reduccions a les que tinguin el carnet jove, família nombrosa, monoparentals, desempleats, diversitat funcionals, i així tindran un descompte. Això és el que respecta a el que és la piscina municipal. I després, a l'entrada del pavelló, també han hagut unes xicotetes modificacions i després també està per grup. Després la diferència també que igual que ara se pagava la quota anual, estarà fragmentada a partir de juliol, el que vinga estiu ara sí a la font i vulgui fer ús de les instal·lacions esportives que tenim així en el poble, podran pagar sols el fragment de juliol a gener. Així el que hem intentat és beneficiar a tots els col·lectius, després també donar la dotació, com és a les pistes, com és al pavelló, de reparacions i tot, i invertir per millorar el servici, i després hem ficat també una tarifa general a lo que són l'allumenament de les pistes. Han hagut una xicoteta variació, pensaven que, i així no ho hem acordat, que anteriorment se pagava molt poquet, arreglo a altres poblacions no arribem ni al 50% que se paguen, i potser el que és la xifra que vegeu de l'anterior ara, potser és algo notable, però que creguem que, per exemple, per donar una xifra, el que pugui anar a jugar al frontó, les pistes del frontó, a ganar una hora 4 euros. Així que si per cada un que juguen 4, ixen a 1 euro, jo crec que està molt ben acertat. I res més. ¿Alguna otra cuestión? Señor Cabanes. Bueno, nosaltres sí que veiem que hi ha, sobretot la pujada més gran que es fa és en les fitxes de la llum, crec que és excessiu. Sí que també és que al poble el que sigui més barat que en altres pobles, igual que en altres pobles, igual és que en altres pobles és massa car. Nosaltres tot el que sigui aportar al deport creiem que és correcte i no veiem bé que se munten les tarifes, perquè realment el que n'hi ha és una pujada de quasi tot. Això l'únic... Nosaltres sobre sí que veiem és que no sols n'hi ha que fer ordenances fiscals per regular els ingressos del deport, sinó que el que n'hi ha que anar buscant és una major oferta deportiva en la font, com hi ha actualment en molts puestos, de spinning, de TRX, que nosaltres personalment ho portàvem en el projecte, en el programa electoral, i és una altra de les coses que veiem que tenen en falta en la font de la Figuera. Sí, claro, sí. Bueno, així el que es tracta és de les prestacions de servicis d'instal·lacions i després de lo que és la dotació de lo que són les instal·lacions esportives de la font, tots sabem que també anem sobre aquest projecte, que també portem un programa, les 3 partits que estem en la Junta de Govern, però que tot això va al seu temps. Estem treballant sobre això i que molt pront es vendrà, igual com han vingut altres coses, com bé sabeu, i no fa falta recordar esta nit així en el plenari. Sobre el que és l'augment, n'hi ha que mirar que aquesta taxa que està fa molts anys i n'hi havia que actualitzar-la. I jo crec que, per dir una altra xifra mateix, el que va al camp de futbol, jugar bé, siga futbol 7, futbol 11, el que siga, en juguen 22 allí, estan jugant allí, i que paguen 8 euros a l'hora de llum, jo crec que no és un abús ni és una pujada que igual els altres pobles igual potser cobren massa, no crec. Jo crec que els altres pobles estan més ajustats a arreglo el gast que tenim nosaltres així també. Per exemple, la pista deportiva de les pistes de baix, com pot ser la de tenis o la de futbito, que en juguen 7 o 8 i que paguen 4 euros de llum a l'hora, doncs jo no crec que siga molt elevat el cost. I després també m'he oblidat que tot el que són associacions esportives, com clubs i tot,
ho tenen tot gratis i tenen una reserva de les pistes que fan ús perquè puguen entrenar, perquè si estan federats tenen l'ús. Instal·lacions o potenciar més l'esport, doncs mira, jo crec que estem en un poble que quizà a relació a la població que tenim de tot i damunt jo crec que boníssim, no? El futbol sala, tercera divisió, el bàsquet, que enguany ha fet un gran equip i està el primer en la seva classificació. Tenim una escoleta també de bàsquet, també, que aunque estigui lligat un poc i que vinguin de Moixent i tal, tots sabem que la gent que tenim així no és suficient per als altres equipos. En frontó, doncs mira, estem ahí i estem pujant, i no hem pujat més perquè en el moment que arreglem el frontó, que són també altres de les millores, doncs pujaran. A més, tenim enguany federades xiques també que juguen al frontó. El futbol, doncs tenim un equip de segona regional, tenim quasi totes les categories, si no tenim més és perquè no tenim més xiquets, i ho sabeu, no? Que jo crec que, no volia dir-ho, però ara quan instal·lem la gespa, de tant de temps que ha fet i ens ha costat, i vosaltres sabeu el per què ens ha costat, i no és el punt perquè estem així en de l'ordenança, doncs jo crec que n'hi haurà molta més afició. Altres tipus d'esports, sí, però poquet a poquet i quan pugui ser el dia. Simplement, per matisar al respecte, el senyor Montoro ens diu als ajuntaments que hem de vertir el cost total del servei a la taxa. I això vostè sap perfectament que no s'està fent, però a més en la comparativa que se li ha passat vostè pot veure perfectament que, conforme li explicava el regidor, les famílies nombroses, monoparentals, desocupades i amb diversitat funcional van a pagar menys de lo que estaven pagant en l'actualitat, tant en l'entrada a la piscina com en el pavelló, entre altres coses. Al final, evidentment, hi ha sectors poblacionals que tenen més dificultats i dels que es tracta de crear certes facilitats i canvi. Passem a votació. Senyor alcalde. Passem a votació. Era per No, matisar. però a què va matisar vostè a aquestes hores? Com que tinc que matisar? És que al final sempre té que fer exactament el mateix. Si no tinc dret a matisar, m'ho diu, però jo volia contestar simple i llanament que si tant anem a fomentar l'esport i volem que la gent faci esport i tot, el Partit Popular s'oposa que es faci aquesta pujada d'impost, en aquest cas per l'esport. I simple i llanament això, perquè no vulguin que es munti res ni als joves ni a la gent que fa esport. N'hi ha que fomentar-ho d'altra manera. Això és el tema, a què costa nada el per què anem a votar en contra. Com bé ha dit el senyor alcalde, així no s'ha pujat res del que està dient, sinó n'hi ha més gent beneficiada que s'ha baixat que s'ha pujat. El que passa és que, clar, antes era 1, 2 i 3 i ara són molts números que potser ens perdem quan vegem així. Però jo crec que cada l'usuari que tingui que utilitzar això, el temps dirà si l'ha pujat, si no l'ha pujat o no. Després també dirà si les instal·lacions estaven com estaven o han millorat. I és que tot du el seu. I jo crec que si després, d'ací a un temps, quan això se fiqui en funcionament, l'usuari diu que bé que ho heu fet o aneu per el bon camí, això és l'important. Si s'apuja un poquet, la vida puja també, i jo crec que sempre n'hi ha un moment que n'hi ha que pegar una espenteta a voler millorar. Bé, moltes gràcies, senyor regidor. Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? La següent serà l'ordenança fiscal de la taxa per a la recollida de FEM. Conforme s'ha comentat abans, tenint en compte la modificació que suposa perquè l'Ajuntament, la seva intenció de controlar i fomentar per un costat el reciclatge i per l'altre la reducció de les tones, cal que tinguem totes i tots en compte la importància de que evidentment, quantes menys tones genera el poble, menys tones
pagarem i per tant més barat serà el rebut. A partir de que la gestió del tractament, la regularització, la separació i l'eliminació completament a través dels ecoparcs l'assumisca també el consorci, evidentment l'Ajuntament té l'estimació que el consorci baixarà en 8,25 euros, pujarà la taxa de 2010, la pujarà en 8,25 euros i per tant l'Ajuntament el que ha decidit en lloc de baixar aquests 8,25 euros respecte a la taxa actual ha decidit redondejar-ho tot i fer una estimació a la baixa de 10 euros. Pensant també en que les iniciatives que van aportar-se i sobretot que el sistema d'ecoparcs mòbils el que afavorirà, conforme va fer en el seu moment la màquina de recollida d'envasos plàstics i llaunes, el que farà serà afavorir la recollida i la separació, per tant, d'aquest tipus de materials. I per tant, això suposa també la reducció de les tones que se'n generen. I per tant, de cara a 2018, la taxa esperem que siga molt més baixeta. Això suposa que, conforme marca la proposta d'ordenança, les vivendes o locals sense activitat actual passen de 45 a 35, una baixada de 10 euros. Els comerços al por menor, que serien ferroqueries, papereries, tallers mecànics, forns i similars, passaran de 55 a 45, una baixada també de 10 euros. Carnisseries i similars passaran de 75 a 60, una baixada de 15 euros. Industrial i similars passaran de 200 a 190, bars, porcs i similars passaran de 210 a 200, gasolineres sense tenda passaran de 275 a 265, gasolineres amb tenda passaran de 450 a 440, grans indústries que estava actualment en 900 passaria a 890 i els restaurants de carretera i similars passaran també de 900 a 890, deixant el cost del subministrament de contenidors a empreses en 300 euros conforme estava actualment. Alguna qüestió? Sí. Us està venint com si anara a fer la gran baixa. Jo no vaig a fer ninguna explicació. Quan la gent del poble pagui la seva butxaca el que va pagar, ja deduiran el que ha explicat vostè i el que he explicat jo. Estem aprovant unes taxes sense tindre ningú estudi econòmic ni vamos, és que anem a salto de mata. Entonces, el Partit Popular vota en contra, per supost que sí, perquè no volíem ninguna puja. Simplement per això. Vostè i la seva dialèctica la porten sempre a dirigir incongruències, perquè el que s'està plantejant és precisament una baixada d'impostos. El que passa que, clar, entra vostè en contradicció. La qüestió està en que si al final de les factures de l'ecoparc que estàvem parlant abans, per exemple, és de juliol d'enguany, van pagar 1.836 en 34, doncs això suposa que aquesta factura, en lloc de girar-la al consorci, en lloc de girar-la a l'Ajuntament i de carregar-la a l'Ajuntament, se tindrà que encarregar al consorci. Evidentment, conforme li he dit abans, el senyor Montoro ens diu a les institucions que tindríem que pagar el cost de la prestació de servei, igual que qualsevol altre. I conforme li he dit en alguna altra ocasió, en juliol de l'any passat van pagar 3.800 i pico euros de la taxa de tot el tonellatge que n'hi havia en l'ecoparc. Per tant, al final això és el que s'està revertint. I al final, el que es tracta, jo crec de crear certes qüestions que no venen al cas i que no passa res, que jo ja li he dit que això s'explicarà quan en apunt des del consorci, tant el seu president com el gerent ens diguen l'hora i el dia en el que puguem vindre, farem una xerrada explicativa en el municipi per explicar com separa tota la gestió del FEM